vos anime a que deixeu passar el fred del verano, el fred de l'hivern. Em sent avergonyit com a valencià, indignat com a valencià que estima la seva llengua, per l'actuació injustificable, impresentable, indecent de Rita Barberà. I busquem el caloret faller, el caloret, sin duda, el caloret de foc i la flama, el caloret faller. Porta 24 anys d'alcaldessa de València, no parla valencià mai més que per a destrossar-lo. Si l'explicació que està donant és que anava beguda, encara és pitjor. Perquè això no justificaria les barbaritats lingüístiques i damunt demostraria que no està en condicions d'ocupar l'alcaldia. Si el Partit Popular fos un partit normal, Rita Barberà no seria candidata a les eleccions de maig. Tal vegada sí que siga coherent el discurs de Rita. Coherent amb el seu partit. Coherent amb la ignorància i el botiflerisme que demostren. Des d'ací li demanem també al senyor Alberto Fabra que doni alguna explicació. Que diga si és això, l'actuació de Rita Barberà, el que vol per als valencians i les valencianes.